cada una vez. Y defender una vez es débil. Una vez. Débil. Igual a débil. Y aquí está la gracia, ¿no? Que pots combinar dues coses, dos problemes, però mira, Déu ja s'ha enterat. Si és que realment és brutal. Amb petites indicacions pots entendre els problemes com qualsevol altra persona. I sí, de vegades necessita ajuda, però ho rectifica amb moltes ganes i convicció. Com troba la xarxa de Mat, Quin crac! Aquest mata. Oh, sí, ampliar. Y ver para el otro lado. Y combinar problema del alfil también. Ara tot sembla més fàcil. Quina satisfacció! Tot seguit ve l'hora de passar-ho bé i jugar. La partideta no pot faltar. Acceptem la derrota i respectem. Després analitzem per trobar les claus de la partida. El Jorge Ramírez fa una gran feina. Transmet la passió a flor de pell. Ella es forma a través de la pràctica. Però el suport més gran és el de ser dona, en el dia a dia i també classe. Suport vital.